Tononon, tononon, No. tononon, ton, ton, Veu, fer això sense mans és impossible. Hola! Hola, què tal, guapis? Hola! Hola! Bon dia. Hola, Queja, hi som tots? Hola, Queja, com va això? Hola! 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 Hola, ara sí, ja hi som tots. Qui falta? Qui la falta? Mula, com sempre. L'he convocada fa una hora. Creia que tindria temps de sobre. I fes el favor de pujar la càmera, Tòtil, que no et veiem la cara. No m'arriba el cable, gamarús. Les noves tecnologies no estan preparades pels gegants. Hola a tothom! Com va, eh? Que està tot bé, no? La llum, tot, no se'm veurà molta papada, no? Estic... Sempre igual, tu. Ni en confinament. Pots deixar de voler ser el centre d'atenció? Ai, la garsa, sempre tan gelosa, eh? Només perquè saps volar, ja vols ser més que les altres? Ja et pots preparar, ja. Quan passi volant per sobre teu, t'anirà bé d'un paraigües. Però mira, quin estat dolent. Ah, noies, no us baralleu, que ja sabeu qui porta de corcoll a tota la gent de Sant Feliu. Jo amb les meves receptes. He fet un pa. Casolà. Qui? Tu? Ja tindran sort si no tenen un mal de panxa amb els bolets que reculls per Collserola. Soc jo la que ho peta. Bla, bla, bla. La xerrameta típica dels que han d'anar caminant a tot arreu. Peatons, camina per terra. Voleu callar, lloques. Deixeu parlar el drac. Jo el que vull és cremar Sant Feliu. No t'acostis al bosc, eh? Gamarús, que el bosc el protegeixo jo. I m'està ajudant el Tonet. Antonet, no tinc ni per començar. Violant, estimada, com et trobo a faltar, rovellonet meu. Ara la maleta sucre, coseta boniqueta. Cada segon que no estem junts és un mal son. I a vosaltres què coi us passa? Què feu que no esteu junts? Ai, la quarantena ens va enganxar separats i no hem pogut sortir. Però què dieu, talossos? Si els majors d'edat poden sortir pel poble i des del cap de setmana es pot sortir a passejar sense problemes. Guillem, no em vas dir que no es podia? Què vol dir això? Què passa? Res, res, bombonet, no ho devia d'entendre bé. On ets? A Can Ricard? Ara vinc. No vinguis. És que en realitat sóc a la Cerdanya. Havia de venir com estava la nostra segona residència i a regar la petúnia. La poca vergonya. Però cremem Sant Feliu o no? Valim, solidari. Sí, hi ha un moment en aquest moment que estem vivint, com se t'acull, que hauríem d'estar tots a casa. Silenci! No pot ser. Us silenciaré jo, eh? I no vull dir com a administrador d'aquesta videoconferència, sinó que vindré a buscar-vos i us silenciaré amb foc. Us demanareu per què he convocat aquesta reunió. Clar. Com sabeu, aquesta setmana s'hauria d'estar celebrant la Fira de Maig. Ai, sí, la fira. He pensat que podríem fer alguna cosa especial, encara que estiguem confinats, no? Sí. Fem un correfoc, cremem Sant Feliu. Sí, cremem Sant Feliu! No, un cercavila de gegants! Una exposició de roses virtuals. Una cursa, fem una cursa, sisplau, una cursa! Un ball, fem un ball! Un concurs de cuina. Us proposo que gravem un vídeo ballant i el pengem a les xarxes perquè els santfeliuencs gaudeixin d'una miqueta de fira. Què us sembla? Sí, està bé. Fem un vídeo. Sí. Pugem cap a Santa Creu, una cova, una cova. Pugem cap a Santa Creu, una cova, hi trobareu. Sabeu a distribuir una bèstia, una bèstia. Sabeu a distribuir, és el dret de Sant Feliu. Del poble ben vellú, la gent no li agrada massa. Del poble ben vellú, jo he cridat la gent del món.
Ai, Déu meu. Nois, tant que hem assajat i ho heu fet fatal. Amb vosaltres no es pot, se us trau del seguici i és que no sou res. Què diu aquest? No. Però ens ha sortit molt... Hola. Ei. ¿Qui ves al Cesc? Ara, empezamos de nuevo. Adéu. Hola, guapos. Ja hi som tots. Qui falta? Qui falta? La mula. La mula. Mula? Mula. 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 La mula, com sempre. En Guillem, te'n recordes del teu text? Jo no m'estic cantant. Hola a tothom! Se us va bé? Se'n veu bé? La llum, tot preparat? No tindrem massa papada, no? Sempre igual tu, ni en confinament, pots deixar de voler ser el centre d'atenció. Ai, la garça, tan gelosa com sempre. Només saps que volar. Ja vol i ja vol ser la... la... Això. Escolteu, quin text és aquest? Jo no tinc aquest text, col·lega. Això sense mans és impossible. Hola. Hola, guapos, com esteu? Hola. Hola. Hola, penya, com va això? Hola, ja hi som tots. Ui. No, perdó. Hola, guapos. Heu anat dos arguments.